Anem a fer el segon repte del Project Euler. En aquest segon repte el que ens demanen és que considerem la successió de Fibonacci, en aquest cas que la considerem que comença el primer terme és 1 i el segon terme és 2, perquè depèn de vegades de si comença per 1 o 2 vegades, que considerem tota aquesta seqüència i que donat un valor, per exemple en aquest cas ens demanen que el valor 4 milions, que tots els termes més petits de la successió de Fibonacci de 4 milions, que ens sumem només els nombres parells. Doncs vinga, anem-hi. Com ho farem, això? Començarem amb la bandera i el que necessitarem unes quantes variables. Crearem la variable la suma i com que haurem d'anar calculant els termes de Fibonacci, doncs el que farem és Fibonacci 1, Fibonacci 2 i per calcular el següent terme necessitem sempre els dos anteriors. Per tant, necessitaríem un tercer. D'aquest tercer ens el podríem estalviar perquè sempre fer servir un d'aquests que ja tenim per calcular el següent. Però en aquest cas ens ha agradat, teníem ganes de fer-ho de forma com més raonable, com variables diferents, i no ens calia estalviar-nos una variable. Doncs ara el que anem a fer és inicialitzar totes les variables aquestes i les inicialitzarem pel valor que toca. En aquest cas, la suma li direm el valor que començarem pel valor que 0, Fibonacci al primer terme val 1, al segon terme val 2 i el tercer el podríem calcular a partir dels altres dos, però en aquest cas ja el calcularem. Per què l'hem de calcular així? Perquè hem de fer un mecanisme de control. Perquè quan volem parar? En aquest cas ens demanen que parem, que repetim aquest procés, no quantes vegades, no ho sabem, sinó que ho repetim fins que el següent terme de successió de Fibonacci sigui més gran que 4 milions. O sigui, ens demanen pels més petits. Per tant, jo ho aniré fent, cada cop calcularem el següent terme de Fibonacci, el calcularem d'aquesta manera, assigna el Fibonacci 3, com el calcularé? A partir de la suma dels dos anteriors. Clar, jo vaig sumant un, vaig sumant l'altre, pim-pam, el primer, el segon, i llavors jo calculo el tercer a partir dels dos anteriors. I això em anirà sumant i em anirà calculant els termes. Però fins quan? Fins quan paro? Doncs pararé quan el Fibonacci 3 aquest em surti que sigui més gran que un valor. En aquest cas m'han dit 4 milions. I aquí és on t'haig de parar. Molt bé, però si jo fes això, què passaria? Fibonacci 3 prendria aquests dos valors i cada cop seria el mateix valor. Cada cop haig de fer és canviar els termes i actualitzar-los. És a dir, que el que li haig de demanar és que un cop he fet el primer pas, ara vull que el Fibonacci 1 sigui el Fibonacci 2. Per què? Perquè representa que es canvien els termes, no? Diguéssim, dels tres valors avancen un pas. I ara faré el mateix amb el Fibonacci 2, el duplico, i diré que el Fibonacci 2 sigui quin? El Fibonacci 3. No, així no, perquè sembla que no m'acaba d'agafar-ho com jo voldria, el Fibonacci 3. Llavors, què passarà ara aquí? El Fibonacci 1 passa a ser el 2, el 2 passa a ser el 3 i tornem a calcular el 3 amb l'1 i el 2 que hi ha anat. D'aquesta manera aniré fent la successió. Molt bé, però a mi no m'interessa... D'aquesta manera estic calculant la successió de Fibonacci, tots els valors, però a mi m'interessa sumar només els que siguin parells. Per tant, si només m'interessa sumar els parells, farem un condicional, un sí, li preguntaré si aquest residu de dividir de quin el Fibonacci 3 entre 2, és a dir, que sigui parell, jo vull que sigui igual a 0. Si el residu de dividir l'actual per 2 és 0, voldrà dir que és parell. I si és parell, el que m'interessa a mi és sumar-lo. I com ho faig? Doncs aquesta, la variable suma, que l'he inicialitzat amb 0, què li haig de sumar? El propi valor de Fibonacci. D'acord? Molt bé. Però aquí tenim un petit problema, perquè aquí, fixeu-vos, que jo calculo Fibonacci 1, Fibonacci 2, Fibonacci 3, quan entro, necessito calcular el 3 perquè si no, no passaria aquest condicional, però aquí el torno a calcular.
Però he sumat els parells primers. Clar, aquí ja començo pel 3, que és el valor 3, però no he sumat aquest 2. No he sumat el primer terme. Llavors, l'hauria d'afegir la suma. Doncs el que puc fer és inicialitzar la suma com amb 2 i llavors ja tinc que si jo clico aquí, me calcula quina és la suma dels termes més petits de 4 milions amb el successor de Fibonacci, que són parells. Ha surt aquest valor d'aquí. Doncs ja el tenim. Anem pel següent.